Vinga, bon dia. Comencem a fer la tertúlia, capítol 11, capítol 11. Aixequem la mà que vulguin participar. Doncs la Isabel, la Vanessa, el Rita, el Manuel, l'Aaron, la Mercedes, el José i la Josela. Perfecte. Doncs bueno, comença Isabel. Quina pàgina llegirem, Isabel? La pàgina 90. Perfecte. Tothom la pàgina 90. La professora també. Comencem. ¿Cómo está la Rosy? Va a preguntar la anciana. Digo, doctor, ¿se está morint? No, va exclamar el doctor amb vehemència. Com que Déu és bo i misericordiós, ho superarà i viurà per fer-nos feliços molts anys. La senyora va arrodillar-se i, ajuntant les mans, va donar gràcies al cel. La inesperada notícia va deixar a l'Oliver atordit. Sentia tanta felicitat que no podia estar-se quiet i durant tot el dia es va dedicar a collir les flors silvestres més boniques del camp per adornar l'habitació de la malalta. Perquè a mi aquest tros m'ha semblat molt bonic. Quan li va dir el doctor que no estava morint, que estaven tots al principi molt atacats i després ja es calma, després la senyora quan dona gràcies al cel m'ha semblat molt bonic, l'Oliver una acció molt bonica, recollir flors per adornar la seva habitació i aquest tros a mi m'ha agradat molt, m'ha semblat molt bonic. I què pensa vosaltres? Digue'm, Vanessa. Que jo també he copiat hasta s'està morint i me sembla molt bé perquè aquesta anciana s'està preocupant per la Roser. T'agrada que una persona es preocupi d'una altra, no? I què penses tu, Mercedes? Que també estic d'acord amb la Isabel, que és molt bonic que tu que te posis a la pell de l'altra, perquè a ti t'agradaria que també es preocupés per tu i com aquella dona que l'ha ajudat a l'Oliver també, llavors ell ha sabut que ella l'ha estimat de tot, ara ell li dona les coses més apropiades perquè estigui bé. I com estava malalta i de tot, l'ha oferit les flors i de tot. I m'agrada molt, també. M'agrada molt el que has dit de l'empatia, no? De la capacitat de l'Oliver i de la gent de que aquesta persona es sent malament i per alegrar-li doncs ha pensat en primer estar al seu costat i després fins i tot omplir tot de flors. Que a mi l'Oliver és un noi molt bo, és un bon nen i aquesta ha sigut la seva forma d'agrair a la Rose de la seva ajuda i tot el que ha fet per a ell, doncs ell li dona les gràcies amb això i a mi em sembla que és un nen molt bo i sap agrair les coses. Clar, perquè està molt bé ser capaç de veure el que les altres persones fan per tu i ser capaç d'agrair-ho. Vosaltres creieu que és important el que penseu? Agrair les persones i l'esforç que fan cap a vosaltres o no? Què penseu? O la gent us ha de fer les coses i ja està? Que tu tens que esforçar-te també per tu, tant però no tant les altres, que t'ajuden també, que també que t'esforces. Que sí, que te tens que preocupar per la gent perquè a lo millor aquesta gent quan tu tinguis algun problema o algo, ell te l'ofereix, o sigui, te pot ajudar a lo que tu has ajudat l'altre dia o que sigui aquell nen o nena, el que sigui. Ens va ajudar. Lila, quina pàgina? 87. A la pàgina 87, La primavera va passar ràpidament i va arribar l'estiu. Feia temps que l'Oliver s'havia curat, però el fet
de recuperar la salut no li va suposar un canvi en els seus sentiments cap a les seves benefactores. Que la primavera De què t'agrada aquest tros? Què t'ha cridat l'atenció? A veure. Per què t'agrada, Frida, carinyo? Perquè la primavera va passar ràpidament i va arribar l'estiu i feia temps que l'Oliver sabia curar. Però el fet de recuperar la salut no va suposar el canvi i en els seus càlids i els sentiments cap a les seves benefactores. Ja ho has llegit, però què t'ha agradat? Què t'ha recordat o què has pensat per dir m'ha agradat molt aquest tros? Ho saps o no ho saps? No ho saps. Algú vol comentar alguna cosa del tros que ha llegit el vostre company? No? Jo crec que potser no se'n recordava alguna cosa, però jo crec que amb el tros que ha escrit o que ha llegit, que potser l'ha agradat de la primavera, no? Que potser li ha agradat molt l'estiu i ha passat ràpid, no? I explicant això de la primavera i de tot, l'Oliver ahir s'estava curant, però estava com malalt, però que no arribava ni... Sabe que a lo mejor podría hasta morir porque del malalt que estaba podría morir. Yo creo que Jo crec que ell ha volgut llegir aquest fragment perquè aquí explica que l'Oliver tenia un sentiment molt bonic tant estant malalt com no estant malalt. És a dir, el sentiment de positivitat estava sempre present en ell, això és super important. Jo crec que ha volgut referir-se a això.